Quan estàs enamorat de la lluna, naufragar amb lluna plena és molt bonic. Ja ho és nadar, si l'aigua no és massa freda. I després, quan arribes a la platja, et xites pansa cap amunt i et poses a mirar la lluna. Una vegada, però, em vaig sentir sorpresa per una veu que em deia: «Què fa vostè en aquesta propietat?» Per un moment vaig pensar que m'ho deien des de la lluna. Ella le dijo: «Llévame contigo, no te pido nada más. Te haré compañía cuando quieras y no existiré cuando tú quieras que no exista. No tienes que presentarme a tu pareja, pero puedes hacerlo si quieres. Y no querría molestarte diciéndote muchas veces que haré lo que tú quieras». Él tuvo que decirle: «Es imposible. Es que Noé no permite más que 2 de cada especie». Recorda la sirena el seu darrer amor mariner i diu: «Aquell jove ni tan sols va pensar que podien caminar junts per la vora de la platja amb l'aigua a la cintura. Al capdavall, ell tenia les cames curtes i una mica tortes. Ni va pensar que sí, que tinc boca. Sabeu què us dic? Que no seré jo qui avís el pròxim mariner que el far no funciona. I si s'estavella contra les roques per mirar més peix, pitjor per a ell». El nàufrag va relatar una història d'amor impossible que mai havia contat. Va naufragar en alta mar i, nedant cap a la platja, es va creuar amb una indígena bellíssima que nadava cap a la direcció contrària. Ell no és home que dubte a l'hora d'orientar-se, però en aquella ocasió va creure que era ell qui duia la direcció equivocada i, enamorat, la va seguir mar endins. La va seguir fins que ella s'esgotà i va caure en les profunditats del mar. En aquell moment va aplegar una canoa i el va recollir. Li van donar de menjar i de beure i quan es va recuperar li van agrair vivament que haguera intentat evitar el suïcidi de la filla del rei. Ella no el va oblidar mai. Cregué trobar en Jordi la suavitat dels seus cabells. En Toni, aquella mirada distreta seua. En Àngel, l'aspra ironia que l'havia fet riure tantes vegades. En Mohamed, la seua innocència. En Paco, aquella manera de caminar tan seua com si tornant de treballar de l'obra es disposés a acudir a una festa. En Enric, la capacitat d'indignar-se davant de cada injustícia ressenyada als diaris. Ell tampoc no la va oblidar. Cregué trobar en Maria la seva impertinència. En Marta, la seva incomprensió quasi absoluta. En Rosa, la seva inconstància. En Helena, aquella mena de rigidesa mental seua. I després estava jo, enamorat d'ella sense cap esperança i buscant en tota dona alguna cosa bona o mala d'ella. I fent-me presentat per ell, Maria, Marta, Rosa, Helena. Apenas ell em comunicava que havia descobert en ella algun defecte. Per descobrir, tot seguit, adoloridament, que es tractava d'una pobríssima semblança. El pou de la casa del rector.
i el campanar de l'església era un amor totalment impossible. El campanar era quadrat, el pou era redó, i el pou esperava que el campanar es reflectira en ell, i el campanar amb aquell complexe de pou cap a dalt que tenia i que no va superar mai. I tots dos pensaven erròniament que eren el moble de l'altre. El dimoni s'havia enamorat d'una pastora bellíssima i ella li corresponia. Però la pastora no sabia que treballava de dimoni. Ell li havia dit que era mercader i que havia dut molt mala vida. El dimoni demanà audiència a Déu. Déu, vull canviar de vida. Fem les paus. Serà possible com si ho estigueres fent per voluntat teua? És un càstig. Què t'havies pensat tu que era? Un lloc de treball? Per enxufe! Ai, jo em pensava que ho feia perquè em venia de gust. No sóc jo dolentíssim? Doncs bé, ara no sóc dolent. Ah, no vull ser-ho. En què quedem? Tant se val. Des del moment que jo ja no sóc dolent, ja no puc treballar de dimoni. Busca-te'n un altre. Un càstig és un càstig. Sí, ja ho sé, però si el càstig consisteix en fer una feina que ja no es pot acomplir, posa'm un altre càstig. No aniràs a deixar-me a soles. Estàs tan ficat en això com jo. Déu, eres un cabut. Ja veuràs quan la pastoreta siga vella i tires de menys el teu infern. Oeixes escapadetes buscant ànimes perdudes. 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 Portaven molt de temps discutint quan la pastora, cansada d'esperar al dimoni, es va casar amb un mercader que havia portat molt mala vida. Tingueren un fill i foren feliços. I quan el xiquet feia alguna malifeta, la pastora li deia: «Dimoniet, que sembles fill del dimoni!» Ell era un microbi i ella una micròbia que vivien a la lluna. Ella li pregava: «Vull que em portes la terra!» I ell, fent-se el microbiet, li contestava: Parlant i parlant, s'hi enamoraren i un dia, com qui alça dolçament acte de festeig, ella va dir: «Veus? Ja no vull que em portes la terra. Et vull a tu!» Ell li recrimina: «No penses més que en coses petites, mesquines! Jo, en canvi, sí vull la terra!» Ella no el cregué, és clar. Si s'ho va creure ell, és cosa que no podem saber. Un dia la Terra va xocar amb la Lluna, patacataclusca. I ell, que podia dir moltes coses, amb les 5 o 6 últimes paraules que li quedaven, optà per dir: «Veus com te porto la terra?» Era primavera i aquell nom es va sentir com si pogués concedir altres dons. Dons que mai hauria pensat que podria concedir. Caminant pel bosc es trobà un rovelló. «Què voldria ser tu?», va preguntar-li. «Verinós», contestà el rovelló. Poc després es trobà amb una abella. «Què voldria ser tu?». «Una vespa enfollida, el terror de la praderia». «Ai, com està la gent?», es digué el nom. En això es creuà amb una papallona de 1000 colors. «Què voldria ser tu?», s'animà a preguntar-li. «Una rata penada», contestà la papallona amb veu lúgubre. Poc després es trobà el nom amb un príncep. «Què voldríeu ser, senyor príncep?». «Orfe de pare». «Voleu ser rei?», demanà el nom. «Sí, rei»,
però orfe de pare. I si us pogués fer rei sense matar el vostre pare? La corona perdria per a mi tot l'al·licient. Continua el nom el seu camí, quan de sobte es va trobar amb una doncella bellíssima. Què voleu ser, bonica? Lletja, que tots són disgustos. Conclogué el nom que la primavera havia començat molt malament i dedicà els seus poders a tornar el temps sus dies cap endarrere, per tal de veure si la primavera encara podia ser l'estació de l'amor. Esta és una història ben trista. Això diuen que era una dona molt pobra i molt sacrificada. Un dia es disposava a fer una sopa de quasi no res, tot per amor a la seva família. I en passar el drap per la cassola va aparèixer dins un nom. Demana'm un desig i te'l concediré, digue el nom. Però aquella dona no tenia ja cap desig i com que era tan pobra, no contestà i va incorporar el nom a la sopa. Aquell nom treballava per tal d'afavorir amors i sovint entrava en complexes reflexions sobre la seva feina. Un dia, mentre bevia vi a casa del vinater, comentava preocupat. Un home gros, desagradable, amb menys cervell que un mosquit, m'ha demanat la lluna. I jo, si puc, li dono la lluna. Però també em va demanar enamorar a una jove tendra, gentil, sensible i intel·ligent. I jo li ho puc aconseguir, però... El vinater li digué: entenc, però si ella està enamorada de veritat d'ell, no hi ha problema. Com estan enamorats, poden ser feliços. Pitjor seria que es casara amb un jove meravellós sense estimar-lo. Tu creus? Jo no entenc molt d'amors i no puc estar controlant l'enamorament cada dia. I si després la xica es troba desenamorada quan un mal home? El nom li va demanar als seus superiors que el llevaren del ram de l'amor. I com que no li contestaven, ell li va concedir a una vella prostituta l'amor d'un jove príncep. Aleshores, els seus superiors l'enviaren a una altra terra. Així, a Anglaterra, amb la facultat de concedir la pluja. Notes a peu de pàgina s'havien enamorat. Com que vivien en pàgines encarades, la 212 i la 213 eren felices a la llibreria, sense cap altre contratemps que alguna mà fullejadora d'un possible comprador. Però un estudiant s'endugué el llibre i començaren a passar estones separades. Un dia l'estudiant en subratllà una i l'altra es va enfadar. No m'agrada que et pintes, digué. Tingueren una baralla. Portaven ja una setmana sense parlar-se, quan l'estudiant deixà el llibre obert entre ambdues pàgines per anar a comprar tabac. I fou atropellat per un cotxe. El pare del xicot
volgué conservar per sempre la cambra tal com ell l'havia deixada. La cadira una mica separada de la taula, el cendrer ple de burilles i el llibre obert entre les pàgines 212 i 213. Tots dos s'examinaven i ell li va preguntar a ella en veu baixa. ¿Saps la resposta de la pregunta 23? Jo? Li va contestar ella. Que si saps la resposta de la pregunta 23. Li torna a repetir ell. Qui va aïllar el virus? Paramecium sagittariforme. Jo? Ja t'ho he dit. El vaig descobrir jo quan feien pràctiques a tercer, però el descobriment se'l va apuntar el cap del departament. Qui era? Com li diuen? Pregunta ella amb interès. Ella comentava molts anys després. Jo estava enamorada d'aquell company de classe. Però es notava que jo a ell no li importava gens. Déu meu, quin home tan enamoradís! Ai! La doctora Fillins ho contava com el seu major fracàs personal i també com el seu major èxit com a directora propietària d'una agència matrimonial. Em va agradar des del principi. Ai, no sé per què. El volia per a mi. Li vaig ensenyar les fitxes de les dones més lletges que havien acudit a l'agència. De totes s'enamorava. Ai! Jo sospirava i li deia: no el veig a vostè massa convençut. Mire vostè aquesta altra. I li ensenyava una de pitjor. Era inútil. De totes s'enamorava. Velles, sense una dent, amb defectes físics, simples, histèriques, intel·lectuals pedants, viudes pobres amb 14 fills. Ai, li agradaven totes. Totes. Més jo. 40 anys. Però vostè no me'n farà més de 34. Tinc una pròspera agència matrimonial, un bon pis, xalet a la platja i cotxe. I ni 50 grans de cel·lulitis. Mire, no és per presumir, però encara m'han ofert 50 euros pel carrer. Què? I ell s'enamorava de totes. De totes, excepte de mi. Quan ho contava, tothom li preguntava pel final de la història. Una és bona. Podia haver fet que es decidís per una mala bèstia. Però no. Jo l'estimava. Vas fer que es decidís per la clienta que més se m'assemblava. Es coneixien des de petits. L'un era el primer de la classe, l'altre l'últim. Jugaven tots dos a hoquei. A la facultat, l'un apuntava a l'altre i l'altre copiava per a l'un. Després vingué la guerra i aquella nit estagueren junts a la trinxera fent guàrdia. Hi havia lluna i recordaren amb veu baixeta històries del col·legi. Després, l'un va fer un acudit de marietes i l'altre conta un altre acudit de marietes. Així estigueren fins que es rellevaren i se n'anaren a dormir. I l'un plorava d'amor
i l'altre també. Estaban enamorados, pero era un primer amor imposible. Él era muy tímido y ella se lo tomaba todo al pie de la letra. Y un día, él, como quien no quiere decir nada, pues le dijo adiós. La història de la ratlla és una història d'amor per anar plegant. Es pot contar de diverses formes, i una de les quals és aquesta. Quan la mar i el cel s'ajuntaren, el primer que varen fer va ser tirar una ratlla entre ells. I no direu que no és bonica.